Aquestes noces d'or aquest any hi ha cava i unes copes especials. El cava brut Nature de l'anyada del 1996 va ser presentat ahir al Foment Mataroní. El copatge del cava està fet amb 4 varietats: Macabeu, Xarel·lo, Parellada i Chardonnay. Es tracta d'un cava ideal per acompanyar qualsevol tipus de menjar. Iniciativa per Catalunya Verds també critica que el dia de la Missa de les Santes i amb l'excusa de la celebració del 50è aniversari del casament de la Toneta i en Maneló, aquests gegants entrin a la Basílica de Santa Maria. Aquesta formació política creu que els gegants han de fer de gegants i, com fins ara, s'han de quedar a fora quan les autoritats entren a l'església. A mi em sembla que en el marc d'aquesta anàlisi que hem fet no deixa de ser una anècdota, però una anècdota significativa d'això que n'hem dit una mica, la deixadesa o en Salvador explicava l'abdicació de les responsabilitats que pertoquen a la institució municipal, una mica aquest despropòsit que s'ha plantejat sobre que amb el suposat pretext del 50ennari del casament de la Toneta i Maneló resulta que els gegants s'han d'introduir a la Missa a les Santes el dia 27 de juliol. Ara, no hi ha absolutament cap criteri, cap ni un, ni de caire tradicional, ni d'històric, ni de trajectòria de lo que són els gegants de la ciutat, ni des del punt de vista litúrgic, ni des del punt de vista de la lògica de les festes populars que justifiqui un despropòsit d'aquesta mena. Finalment, Iniciativa demana que reestructuri i innovi la festa amb la participació de tothom.